Para arroz galleta. Escolteu, una miqueta de por favor, sisplau. Ara farem l'exercici de neteja democràtica. Prou de menjar, doncs. Aquest tio va sobrat. I vosaltres també. Feu pinya per millorar l'imatge. Qui paga? Mana. Ho vaig trobar en el cap de la bota. Amb aquest va fer la guerra el meu oncle Radulí. A Madrid, si no tens una bona mira, no fas res. La meva és de precisió. Germànica. Vinga, tio, anem per feina. Zap! Que voleu trencar l'ampolleta amb aquestes bestieses? Plegueu ara mateix. Allò de Madrid que veies abans, parlaves de mira o de mida? Mireu qui és allí. Aquest nano és molt fastigós. Li donaré un bon ensurt. Què farem ara? Omplir-la. Jo aquest paio l'escalibo. Una altra vegada l'ha fotut al mig el pijo de l'hereu. El pitjor que el Pasqual. Su voz, wow, wow.